Estaven previstos? Sí, però encara no... No ho han fet, no sé si es faran, no sé com es dia, però aquells pais allí a vora mar... El Manhattan. El Manhattan, té raó, el Manhattan de Cullera. Doncs, bueno, pues, algo d'això, encara que en un altre lloc es reflecteixen l'amenaça de les grues. Hi ha mans per ací davant i per ahir. I després anirà a aquest costat. Una coseta. A veure, en la novel·la d'Aigua Cistella, per què marca tant lo de la flor del jasmil? Ai, jo dic, no m'ho pregunten. Sí, mireu, en Aigua Cistella, ho dic per als de Cullera, que no l'han llegida, hi ha un element que tota hora està repetint-se, que és el perfum de la flor del jasmil. I a la protagonista aquest perfum li agrada molt, s'identifica molt en aquest perfum i per a mi és una miqueta un símbol. És a dir, la flor del jasmil és molt xicoteta, que sí, és blanca, molt xicoteta, però el perfum que fa és profund i és un perfum dolç, bonic, net. Això diria jo, no? Doncs per a mi la protagonista és una miqueta així. És insignificant, no té cap importància social, però per a mi és una persona digna que transmet perfums, transmet emocions, situacions, efectes bonics. I és un poc un símbol, que he agafat aquest símbol perquè a mi també m'agrada molt el perfum de la flor del jasmil, també, i bueno, suposo que a la major part de la gent li agrada. I és que, a més, a mi en les novel·les m'agrada també transmetre les sensacions, perfums. Pense que en la nostra vida quotidiana els olors tenen més importància de la que li donem. A vegades notes un olor i te recorda alguna cosa, no? Doncs en Aigua Cistella crec que això de les sensacions també està molt present. L'olor del jasmil, el perfum, i l'olor al lleixiu, se'n recordeu? A l'alergia, també. Per allí també hi havia mans, Adés. Davant i després cap al mig. Buenas. Hola. Jo el que vull preguntar-te és, tens intenció de continuar el llibre Aigua Cistella dient el que li va passar a la protagonista quan estava en el manicomio? Ai, mira, perdona, repetís-meu, espaiet. Sarai. Sarai, espaiet. Si vols contar el que li va passar, vols continuar el llibre Aigua Cistella dient el que li va córrer a la protagonista quan estava en el manicomio? Ah, si voldria continuar-lo o si he pensat continuar-lo. No, és veritat. M'ho han preguntat més vegades. El final d'Aigua Cistella, per als que no l'heu llegit, és un final obert. És a dir, un final obert. Bueno, la protagonista ha passat la seva vida i es queda ja... ha passat ja en l'institut psiquiàtric aquell, en el psiquiàtric aquell, i ara està en una residència. Clar, la seva vida continua, però jo... l'he deixat oberta, no sé, pot passar el que vulgueu, perquè el lector i la lectora també tenen que construir la continuació del llibre, poden aportar la seva imaginació a la història. Per tant, la història, el que li puga passar després, queda obert. Jo, per supost, no li continuaré la història. Hola, soc Mina i volia preguntar-te quin dels dos llibres t'agrada més d'escriure? Dels dos que esteu així comentant. Sí. Doncs mira, cadascun dels dos llibres m'ha agradat per uns motius. Aigua Cistella és la primera novel·la, per dir-ho d'alguna manera, d'adults que vaig fer, que venia pensant-me-la fa temps i que quan la vaig acabar em vaig sentir molt satisfeta i després va guanyar el premi, per tant, la vaig escriure... Bueno, després he estat molt satisfeta, però quan l'escrivia també l'escrivia molt a gust, perquè jo havia construït la història mentalment primer. I l'amenaça de les grues també la vaig escriure molt a gust, perquè d'alguna manera era la meva rebel·lió. Jo estava molt enfadada en tot el que estava passant en l'urbanisme de la Marina Alta. No m'agradava com es feia, no m'agrada com s'ha fet, i pense que les coses s'han de fer d'una altra manera, que ningú té dret a destruir-nos el nostre paisatge, el nostre territori, el nostre país. No tenen dret a fer-ho. El paisatge és de tots, no d'uns quants constructors. Per tant, jo estava molt enfadada. I com estava enfadada,
en el llibre, per dir-ho d'alguna manera, em desfogava, no? I el vaig escriure, mira, des d'una perspectiva molt diferent a com vaig escriure a Ivan Cistella, però em va servir també per dir, intentar conscienciar també els lectors i lectores de que en eixe món hi ha moltes coses estranyes, ha hagut moltes coses estranyes en eixe món de la construcció salvatge i massiva, i que, bueno, això jo vaig fer una història, no?, en un poc d'intríngulis, però al mateix temps això està ahí present, la denúncia. Per tant, ho vaig fer a gust, també. Pues ahora, el de la Vall de la Guard. Dir-te que sóc Josep, perquè encara no m'havia presentat, i a veure, que en el llibre d'Aigua en Cistella, al final, jo crec que és molt trist. I després, dir-te, Juli, que jo, bueno, en el meu cas, que estic participant molt i no mos has dit res de bo, encara. Ah, vale. Però això ja vos ho dirà quan aneu a classe. Sí, a veure, també estava pensant que no m'ho havien dit encara, que el final d'Aigua en Cistella és molt trist. Sempre m'ho diuen, la veritat. És cert, és un final trist, i m'ho han dit tantes voltes que potser si ara tinguera que escriure el canviaria un poquet, perquè tots me diuen, pobra dona, mira que l'has fet a patir i de munt al final no li ho apanyes. Sí. Però bueno, jo la vida d'eixa dona me l'he vista així, no me l'he imaginat d'una altra manera, i ja sé que el final és molt trist. Jo mateixa estava trista quan l'escrivia, però la vida d'eixa dona no me la puc imaginar d'una altra manera en les circumstàncies en què va viure. Que en Aigua en Cistella, vale, volia saber si Jordi realment estava enamorat d'Isabel o només anava darrere d'ella per plaer. Tu què penses? Jo és que em pensava que anava darrere d'ella. A veure, jo crec que sí que estava enamorat. El que passa és que en aquesta societat que jo descric, un amo no pot enamorar-se d'una criada. Vull dir, no podia. Vull dir, un amo podia tindre relacions sexuals amb una criada, però no enamorar-se. I per tant, encara que ell, crec jo, per l'actitud que té al llarg de la novel·la, sí que l'estima, però clar, l'estima sense plantejar-se mai de la vida que poguera ser la seva parella formal, sinó la segona, perquè la societat així ho exigia. No ho sé. Cadascú, cada lector, també pot construir-se el seu personatge a la seva manera. Ahí davant, segona fila. Vostè té algunes novel·les que tenen molta similitud amb les de Mercè Rodoreda. Això, home, això diuen, no, però és de veres o no? No ho sé. Quan vaig fer aquesta novel·la, varen dir que sí, que tenia alguna cosa de Mercè Rodoreda. I jo, no ho sé, conscientment, no ho sé. Sí que tinc que dir, us explique, que el segon llibre que vaig llegir en català, perquè jo m'he educat en castellà, com podeu comprendre, en la meva època no havia valencià a l'escola, ni havia molts llibres en valencià tampoc, per tant jo llegia en castellà. Però ja quan tenia 15-16 anys, gràcies que el meu germà anava a la universitat en aquella època i portava llibres en valencià i en català a casa, jo vaig llegir, el primer llibre que vaig llegir en català era El diari d'Anna Frank. I el segon llibre, hi tindria potser 17 anys, no ho sé, va ser La plaça del diamant, de Mercè Rodoreda, en aquella primera edició, de les primeres edicions que vam fer. I em va agradar tantíssim, tantíssim, que ja a partir d'aquell moment vaig llegir aquelles coses que trobava de Mercè Rodoreda. I després La plaça del diamant la vaig llegir moltes vegades. Per tant, sent una autora que m'agrada molt, podria ser pues, que alguna influència tinga, no ho sé. Però si és, no és conscient, no és conscient. Jo penso que els que abans amb els companys professors comentàvem que quan una persona vol escriure, per exemple, ella que vol ser escriptora i qui siga, també ha de llegir molt, perquè els llibres són l'aliment de l'escriptor, no? Per tant, doncs jo m'he alimentat de Mercè Rodoreda i d'altres també. Els de Cullera, encara que estigueu allà darrere, també podeu intervindre, que me fa il·lusió que intervingueu. Ara aquí. Com a escriptora, tu què preferixes? Pensar la història o començar a escriure i que vagi així? Mira, fas una bona pregunta, saps per què? Perquè si tu fas un taller d'escriptura et diran, tu pensa't una història, després fes-te el guió, després tal,
perquè això es diu en els tallers d'escriptura, no? En canvi, la meva manera de treballar és diferent. És a dir, jo sí que pense, sí que tinc una idea molt general, eh? O bé d'un personatge, o bé d'una trama molt curteta. Eixa idea general, clar, la tinc quan començo a escriure, o una intenció, però no tinc la història feta i no me faig un esquema, sinó que a mesura que vaig escrivint, la història va desenvolupant-se, eh? I els personatges van madurant. I és que és la meva manera, perquè quan he volgut fer-me un esquema, després no m'ha servit per a res perquè l'he deixat de costat i ni l'he mirat. Per tant, és que cadascú tenim una manera de fer les coses. I sí que hi ha escriptors que se ho planifiquen bé i van seguint els seus propis criteris de planificació, però jo no, jo ho faig d'una altra manera. Pense que no passa res. Si resulta que després no és coherent o no és lògic el que sigui, ho deixo de costat i torno a començar. Però ho faig així. Allà darrere, molt bé. Nadia. Molt bé. Que en l'amenaça de les grues, lo de que els àrabs des de xicotets juguen a escoltar, això és de veres? A veure, per als que sou d'avui en Cistella, vos diré que en l'amenaça de les grues hi ha un protagonista que és marroquí, és un immigrant, li diuen Hassan, i aquest protagonista resulta que té un paper important en descobrir el problema que hi ha que solucionar, que no vos el diré per si acaso algun dia ho llegiu, no? És a dir, ell, hi ha uns fets que ja s'han de descobrir, no? I que té que veure algo en ells una moto. I este protagonista ha escoltat molt fàcilment l'arribada de la moto. I resulta que l'explicació que ell dona és que ell, quan, en el seu poble, escoltaven moltes xiquets. I com escoltaven molt, sabien identificar moltes sons. I ara ella m'ha preguntat si això és veritat o m'ho he inventat. A veure, m'ho he inventat sabent que en els pobles que no estan tan tecnificats com nosaltres, els sentits es desenvolupen molt més. És a dir, la gent que viu més en contacte amb la natura, més en contacte i menys en contacte amb este món nostre, doncs desenvolupa molt la vista, molt l'oïda, sap distingir els sons dels diferents pardals, sap distingir moltes coses. Aleshores, exactament que en eixen poble els xiquets escoltaren i jugaren a escoltar, no, però que tenen el sentit de l'oïda ben desenvolupat, sí. En l'amenaça de les grues, la casa gran existeix, realment? Vaig a contar-te una anècdota molt divertida. Ja saps que la casa gran de l'amenaça de les grues, que ja vos he dit que és la segona, que és una, bueno, que té els mateixos personatges i els mateixos espais que un altre llibre que es diu Per ser una capsa, doncs jo vaig a, i passa en Benissa, no? La casa gran està en Benissa, el poble de Benissa. I quan vaig anar a una escola a parlar dels papers en una capsa, uns xiquets em van dir, i el mestre també, hem anat en bicicleta al lloc on està la casa gran. I l'hem trobat. I jo em vaig quedar amb els ulls com a plats, perquè jo resulta que la casa gran me l'havia inventada. I el lloc on estava també. I en canvi, ells, no sé si amb molta imaginació, varen anar pels voltants del poble i varen trobar la casa gran. O sigui que jo me l'he inventada, però mai existeix. Alguna cosa que s'assemble, vaja. Per als d'avui a Cistella, vos diré que la casa gran és un element important en l'amenaça de les grues. És una casa antiga que la volen convertir en un hotel rural, una casa rural. Quant de temps tardaràs en escriure l'amenaça de les grues? Doncs mira, jo comentava abans als companys professors que jo no soc disciplinada a l'hora d'escriure, vol dir que jo no escric cada dia 2 hores, cada dia 3 hores, i sobretot quan escrivia l'amenaça de les grues, igual que els altres, jo encara treballava a l'escola, tenia l'escola, la família i coses per ahir, no?, que m'agradava fer. Per tant, em va costar. Tots els llibres a mi em costen prou de temps, vos he de dir, perquè no escric cada dia ni de manera continuada. Escrivia caps de setmana, vacances, i l'amenaça de les grues, com a mínim, em va costar 2 estius i el temps pel mig que vaig poder. O sigui, vaig començar un estiu, durant l'any vaig anar escrivint un poquet i vaig acabar a l'altre estiu.
I la d'Aigüen Cistella, la d'Aigüen Cistella va passar una cosa, i és que la vaig començar. Vaig començar a escriure-la i després la vaig parar perquè em van demanar que fera un altre llibre, un que és A cau d'orella. A cau d'orella és un llibre de pensament que és d'encàrrec. És a dir, me'l van demanar. Un amic meu em va dir, mira, m'agradaria que fèrem, a veure si podem, un llibre dirigit a la generació dels nostres.